Amics, us intentaré explicar com es fa per tenir diverses instàncies del JTDX amb diferents indicatius o diferents equips. Simplement hem d'anar a apretar el botó de la dreta del ratolí, anar a crear una drecera. Naveguem fins allà on trobem el JTDX, que en aquest cas està UAC, UAD, JTDX, a la 20, a la carpeta 20, JTDX.exe, val? Bueno, ja tenim la ubicació del fitxer. Aquí li posem el nom que vulguem, un JTDX per Kenwood, per exemple, i la configuració serà JTDX Kenwood. El nom que li posem aquí serà el nom que després tenim al programa, Val, ja tenim l'accés directe aquí. Ara, si us fixeu en aquest, anem a propietats amb el botó de la dreta i tenim el nom aquest nom, vale? Aquí el copiem, val? I tanquem això. Acceptem i anem a l'altre nou que hem obert avui. Ara, propietats amb el botó de la dreta, i aquí el nom fem Ctrl+V, copiar. En aquest cas, a més d'euro, li posarem Kenwood, vale? D'acord? Li diem acceptar, aplicar, i ara quan l'obrim veureu que ens obrirà un JTDX nou, completament nou, fins i tot surt en anglès, val? Aquest és nou. El que fem aquí, les configuracions que fem aquí, és un JTDX completament nou que pot funcionar a la vegada amb els altres. D'acord? El primer que fem és canviar el llenguatge, i ens diu que s'ha de reiniciar i automàticament ja s'obre en català. Aquest JTDX ja és completament nou. Si obrim el directori de log, veieu que està JTDX Kenwood. Ho veieu? És un JTDX completament nou. Amb això podeu tenir dos JTDX, o 3 o 4, o els que vulgueu funcionant a la vegada.